M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballa la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespre, amics i amigues de Va de Vie. Avui parlem certificació ecològica i marca de garantia. Al moment, només França disposa d'una certificació oficial per als vins naturals. 20 méthode nature, que significa vi en méthode natural. La Unió, el Sindicat per a la Defensa dels Vins Naturals, existeix des de setembre de 2019. El seu objectiu és reunir una gran comunitat al voltant dels valors artesania, transparència, independència, dimensió social i principis d'elaboració i difusió del vi de méthode natural. Els objectius operatius són en el primer lloc defensar l'anomenetat binatural i els compromís i el logotip del vi méthode natural i donar vida a una comunitat d'enòlegs, professionals del vi i consumidors al voltant de l'anomenat binatural. Hi ha dues subdivisions, una sense sulfits afegits i una altra amb menys de 30 mg al litre. Des del 2020, la Unió Francesa ja ha validat 684 botes. 16 punts defineixen el compromís a començar per una certificació ecològica del vi, els criteris són estrictes i el procediment laboriós per afiliar-se al sindicat. A Espanya no tenim aquesta certificació. Només el segueix ecològic i també Demeter per a la biodinàmica, però no garanteixen un vi natural, és a dir, un vi elaborat sense cap producte químic ni tècnica industrial durant la seva vinificació, a partir de raïm cultivat aplicant mètode agroecològic i collit a mà. Doncs, per a identificar els vins sans, el nostre projecte binatural ha creat un distintiu visual raïm iau, que significa res més que raïm, el qual garanteix la nostra definició del binatural. Simple, claríssim i eficient. Un visual reconeixible que dona identitat al concepte i que ha estat materialitzat en forma d'un adhesiu per les ampolles de vi amb la idea d'aconseguir els objectius següents. Donar visibilitat a la marca i als vinyaters que en fan servir, informar el consumidor i proposar una alternativa ecològica i barata a les càpsules de plàstic o d'alumini que es posen damunt els taps. També hem posat a la venda una samarreta a la botiga de La Ruche a Ondara, feta a mà, ací a la Marina, amb un cotó ecològic, seguint sempre una línia coherent en les nostres exigències i expectatives. A més, tenim la voluntat de registrar una marca de garantia per tal de posar-la a la disposició dels vinyaters que respecten aquestes condicions. Una marca de garantia és una tipologia de marca que certifica les característiques comunes dels productes, serveis, elaborats o distribuïts per persones degudament autoritzades i controlades per el titular de la marca. Qualitat del producte i o de la zona de producció. Està regulada per les lleis de l'estat espanyol. La seva peculiaritat rau en el fet que és
utilizzata per una pluralitat d'empreses sota el control i l'autorització del titular de la marca. Com exemples podem citar els productes de l'Empordà, del Val d'Aran, la gamba de Palamós o la coca de Llanerès. Vam començar la promoció de raïm iau a la zona d'Alacant i de València, però ja hi ha vinyaters del nord que desitgen dur els colors de la marca. I per què no a l'interior de França? També és una manera de promoure la nostra llengua, orgullosos que som. És molta feina i una inversió de diners important crear una marca així. Necessitem advocats competents, una solució viable i pràctica per a controlar els vins. Fins ara hem encertat en tot el que hem pres i ens beneficiem de la benevolència de Dionisos. Res ens sembla impossible. Raïm iau! I és moment d'estar units